La Reial Arxiconfraria de la Cinta ha enllestit un extens programa d'activitats per celebrar el 400 aniversari de l'entitat, fet que ha fet possible que el papa Francesc hagi atorgat l'any jubilar a la diòcesi de Tortosa. Sota el lema Aquí tens la teva mare, s'ha previst la celebració de més de 70 activitats al llarg de l'any 2017 i que van des de les de caire més religiós fins a d'altres de tipus institucional, cultural o pelegrinatges. Un dels aspectes més destacats serà la instal·lació d'una escultura de la Mare de Déu de la Cinta a l'espai central de la façana principal de la catedral de Tortosa una imatge de 2 metres i 70 centímetres feta amb marbre de Carrara. L'obra ha estat encarregada a l'escultor Marco Augusto Dueñas, un prestigiós artista amb obres a l'exterior de la Basílica de Sant Pere, al Vaticà, que també s'ha encarregat de la finalització d'aspectes escultòrics de la façana exterior de l'Almudena a Madrid. El comissari del quart centenari de la Reial Arxiconfraria, Luis Javier Muñoz, ha destacat el prestigi d'aquest escultor. Això va col·locar aquí dalt de la porta principal de la fatxada, eh, és la mareu de la cinta en peus i oferint la cinta a la ciutat, estarà feta amb marbre de Carrara i tindrà una altura mínima de 2,70 metres. Volíem subratllar que és un escultor de primera línia, no, no nacional, sinó mundial. Este senyor té dos escultures al Vaticà, a fornícules exteriors, del Vaticà, de 4 i 5 metres, en té a la catedral de l'Almudena i en té a diverses catedrals i iglesies repartides per tot el món. Per tant, es tracta d'una primera línia, perquè a la cofradia ha mantés, eh, primera, que s'havia de buscar una cosa que compaginés en la fachada de la catedral, en això vam estar uns mesos deliberant, però al mateix temps que li donés un aire una mica Eh, més modern, no que sigui eh, absolutament clàssic. L'escultura està previst que siga beneïda el 10 de setembre de 2017 i costarà 105.000 euros. Les activitats commemoratives començaran el 15 de gener amb la missa solemne d'obertura de l'any jubilar. A les tradicionals dominiques o l'estacional en festes se sumaran actes culturals que repassaran la història de la reial arxiconfraria. Així s'ha previst un cicle de conferències, diversos concerts i també una exposició sobre art al voltant de la cinta al Museu de Tortosa. Es tracta de recopilar les peces artístiques que es puguen i que estiguen a l'abast dedicades a la Mare Déu de la Cinta. Jo crec que serà una exposició important. No, no és el mateix que la que es va fer ja fa uns anys, que és la Lux d'Artusa que el que també feia era eren eh incorporar en peces d'arxiu, no. Esta se, serà única i exclusivament de peces artístiques relacionades o al voltant o dedicades a la Mare de Déu de la Cinta. Durant la jubilar també es faran peregrinacions a la Basílica de Santa Maria del Pi a Barcelona, a Vic, a l'Abadia d'Àvila o a Villar de Cañas. En aquest sentit Muñoz ha avançat que un orfebre de València està fent un segon reliquiari i s'està fabricant per un, per un orfebre eh, important de, de València que suposem que estarà per a finals d'any. El que diu l'Oprior és que quan estiguin els dos relicaris un sortirà i l'altre es quedarà exactament com passava fins a la guerra. És a dir, el que s'ha produït ha sigut un parèntesis de 70 i pico d'anys sí. en els quals només hi havia un relicari, però diguéssim que l'estat natural i lògic i sensat i segur és que n'hi haguen dos. El pressupost de tot el calendari d'accions és de 170.000 euros, una quantitat que s'espera aconseguir a partir de donacions, aportacions i ingressos que generin algunes de les activitats.